El rector de la Universitat de València, Esteban Morcillo, i el degà del Col·legi d'Advocats de València, Mariano Durán, han signat un conveni per a prorrogar el postgrau oficial denominat Màster en Advocacia, que organitzen conjuntament des de l'any 2007. El Màster en Advocacia és una formació de postgrau obligatòria per als estudiants del grau de dret que volen exercir professionalment a partir de l'entrada en vigor de la llei d'accés a les professions d'advocat i procurador dels tribunals. Com a conseqüència de la llei d'accés a la professió d'advocat i de procurador, és necessari, en el marc de l'espai europeu d'educació superior, fer el màster, com es coneix popularment, el màster de l'advocacia, i per tant signarem pronte un altre conveni, en aquest cas cara als estudis de grau, perquè aquest té a veure encara en la llicenciatura. La col·laboració entre la institució acadèmica i el Col·legi d'Advocats permetrà formar bons professionals dels quals es beneficiarà la societat, ja que permetrà als graduats en dret tindre un primer contacte amb el món professional. La gent va estar millor preparada perquè, a més del grado, van a fer el màster amb un contingut molt important de pràctica. Como decía antes el rector, es esencial en profesiones como la jurídica, como la médica. No se entendería que, y no se entiende en Europa, que un licenciado en Derecho, un graduado en Derecho, no tenga ninguna práctica profesional y se pueda incorporar directamente. Es la única carrera jurídica ahora mismo en España que no tiene acceso a la profesión. Las demás, todas, funcionario, técnico de Administración General del Estado, juez, fiscal, etcétera, etcétera. Todas las profesiones jurídicas tienen una prueba, un examen de acceso, ¿no? Y aquí, bueno, o sea, hacía falta, y eso es posible con, en este caso, con el convenio y con el apoyo de la Universidad de Valencia, ¿no? L'establiment de la nova regulació sobre l'accés a l'advocacia facilitarà l'exercici de la professió en l'àmbit internacional a l'equiparar-se amb la regulació imperant en l'espai europeu d'educació superior.